Ara li posarem tres cames, Laia, sí o no? Emma, sí o no? Aneu juntes, sí. Feu la construcció juntes? Molt bé, molt guapo l'helicòpter. Això és el cel. Això és el cel, de color vermell? Quan quasi és de nit. Quan quasi és de nit? No, vale. Què? És un avió robot. Coi tal, Eloi. Així, així, així. Uau! L'heu fet conjuntament? Sí. Vale. Don Pepito. Què estem fent, Don Pepito? Pepito! Esquí! Has trobat un esquí? Què farem amb l'esquí? Una piscina. Sembla, eh? I aquí es posaran els banyistes i es faran un banyet al sol, eh? I la mar de contents. Aquella piscina per sobre de... Vinga, posa-la.